costa us diu hola, hola, xiu, xiu, l'enterrarà. Fins i tot a mi em fa enfadar. És que jo sóc anell dels encàrrecs. No sóc pas un engegarrer. Què voleu que fa? Ja veureu com trobaran sabata per seu. Però no avancem. No. Ja han passat mesos des que vaig anar a Nazaret a donar-li la bona nova a Maria. Tants mesos que ja està a punt de néixer el nen. Maria i Josep han hagut d'anar a Betlem, d'on ve la família de Josep, perquè l'emperador romà ha manat que tota la gent vagi al poble d'on ve la seva família, empadronar-se. I Betlem és ple. No hi ha lloc ni a hostals, ni a cases d'amics o parents. Maria i Josep, com són molt pobres, han tingut que refugiar-se en un portalet amb les vestes. Sí que em sap greu, esposa meva, que hagin de refugiar-nos en un lloc tan fred en una nit com aquesta. No hi fa res, Josep. Si estem junts, qualsevol cosa és com el cel. I Déu ens protegeix i ens ajuda. Si et sembla bé, aniré a buscar llenya i encendré un bon foc. A veure si així estàs millor. Si ho vols, em sembla bé. Jo em quedaré aquí perquè em trobo molt cansada del llarg viatge. I allí, Maria. I a mi, se'm va girar una farinada, vaig tindre que córrer tota la nit d'un cantó a l'altre donant la notícia a tothom. Sort que m'ajudaven unes tortes meus amics àngels que tots contents cantaven i feien xerinola per celebrar la festa. Glòria a Déu a les altures, bons pastorets, escolteu i d'alegria ens joieu les vostres ànimes pures. En eixa nit tan memorable ha nascut el divin infant. I és on ell, el rei més gran, sobre el sol és un estable. La naixença celebrem, del Jesuset benvingut, i amb el nostre cor commogut l'adorem a Betlem. Per la nostra redempció ha nascut a l'establià. Glòria a l'infant de Maria que ens porta la salvació. Heu sentit? Encara tremoro tot. El cor em falta alegria. I a tu, Isabeló? Jo, de tan contenta que estic, fins em venen ganes de plorar. A Betlem avui anar, vols venir tu a regalar? Vull esmorzar. A Betlem ja esmorzarem i a Jesús adorarem. Ja m'esmoreu. La neu cap al camí, la calor ja la fondrà. Tu sí, la que fa. Tu les teies encendràs, el camí il·luminarà. No caldrà pas. Les teies amb massa fum i fan ennegrir la cara. Mireu una mica més clara, si les estrelles fan llum. Som-hi. On aneu els pastorets? Anem a Betlem, on es cun Messies i volem ser els primers a adorar-lo. Innocents, qui us ha enredat? Això és una mentira com una casa de pagès. No, senyor, una colla d'altres llocs més formosos ens ha anunciat. I mireu la nit, feia un fred que pelava els morros dels gossos. I ara, el temps és de primavera. La llum dels estels és tan clar com la del dia. Si això no són frigis que acompanyen l'avinguda del Messies, ja ens direu què són. Llams, trons i pedregades, caps de cargols sense closca, closques de cocos clafades, musclos trencats. Manoi, com renega, qui deu ser aquest fulano? Vols saber qui sóc? Encara no ho has endivinat? Vols mon nom? Sóc... El dimoni, el dimoni! Però si el dimoni sóc jo, quina ràbia! Aquest les pagarà totes! Mister, jo he perdut. Fem massa esperat, jo te l'haig d'emergència. Sap una pereta i un mecànic per aquí a prop? Que sóc el dimoni, taller mecànic. A l'infern et portaré. Infern? No m'estrany per a taller mecànic. I vostè, quin vestuari? Se'n jaleu un aquí? Van endarrer rics, no és pas? Que sóc el dimoni, que no m'has entès? El dimoni! Cuc de soca repuntada. Com t'ho he de dir? Enrere, Satanàs! Wonderful! Espectacular! Està filmant pel·lícula? Rick! Mother! I'm here! Maleït Miquel, aparta't del meu camí! Aquí Lucifer i a mi fúries de l'infern! No cal que cridis, no acudirà a ta veu, perquè avui és un gran dia en els que els segles daran fer. Vés-te'n, Satanàs, i amaga't al més profund de l'infern! Deu ser un nou capítol de Guerres Galàxies! En cert, George Lucas, jo felicitar-lo! Rick! Quan deixaràs de destorbar-me? Enfonsa't en els abismes per sempre més, Satanàs! Thank you.
taller mecànic, noi, aquí a Betlem no n'hi ha. Però et convido a un esdeveniment més important que l'arribada de l'home a la lluna. I sé molt bé el que em dic. Acompanya'm i veure. Confitures per l'infant, diu, no vull rebre en eix dia. Prou d'aliment per Maria. Jo us duc formatge i pa blanc. Si un xic d'arròs ofereixo. Jo aquesta pell aquí us deixo. Jo us duc aquesta rueta, jo sé que per ell és poc. Jo duc molt poca coseta, tan sols llenya per fer foc. Com que encara som molt pobres, sols us duc aquesta mel. Us vulgui compensar el cel, tan gentils i bones obres. De nostra Santa Alegria pugueu tots participar i ens puguem tots retrobar a dalt del cel algun dia. My God, ara ho entenc tot. Vindi el futur. Oh, senyora, ni res no ha dut el coet, però amb el meu vestit tèrmic el nen no passarà fred. Gentil és oferiment, però no el puc acceptar. Quan tornis el teu coet, ve que l'hauràs d'utilitzar, perquè aquesta és la nit de joia, i a casa hi podràs tornar. La Maria està arreglada, és prodigi de Nadal. Ja sabeu la història sencera. De l'astronauta ningú no en parla. És un secret dels que vàrem ser aquella nit. Però si veieu un homenet estrany, vestit estrafolari, al vostre pessebre, podeu ben pensar que és el nostre amic astronauta que s'enyorava i ha volgut tornar. Bon Nadal a tots! Bon Nadal.